Les imatges del nostre paisatge ens recorden que el món ens espera allà fora. Aquests dies incerts passaran i el nostre patrimoni ens espera per gaudir-lo. Però el tancament no ens obliga a renunciar al fruit d'aquest paisatge. Hi ha petits plaers que es poden continuar gaudint des de casa, perquè hi ha alguna cosa millor que una copa de garnatxa blanca per maridar les videotrucades d'aquests dies amb els nostres? Per amor a la nostra terra, per compromís amb el nostre paisatge. Consumeix vi de proximitat de les Terres de l'Ebre. Afegeix vins de la Terra Alta a la teva cistella o botiga online. D.O. Terra Alta, l'ànima de la garnatxa blanca, l'esperit de les Terres de l'Ebre.